El tram de l'AP7 entre Alacant i Tarragona s'alliberarà a partir de l'any que ve. Així ho ha anunciat el ministre de Foment, José Luis Ábalos. El tram de 468 quilòmetres es podrà recórrer sense peatges des de gener de 2020, una vegada que acabi la concessió que té l'empresa Avertis, L'Estat assumirà el cost de la conservació i el manteniment de la P7 i també el que suposa deixar de cobrar el peatge, uns 27 milions d'euros anuals. Perfecto. Me <laughs> Lo tenían que haber quitado antes. Estupendamente, porque es un, vamos, es un robo descarado. 40, 40 y pico. 15, 20 euros todos los días. L'alliberament del peatge davant del fi de la concessió ha sigut una demanda de la Generalitat Valenciana i altres institucions. La supressió de peatge en estes vies pot assentar un precedent per a les autopistes que acaben la concessió en anys successius. Si bé en aquest cas, la decisió l'haurà de valorar el govern de la pròxima legislatura.